fer ara la nomenclatura d'estoc dels òxids metàl·lics. En aquest cas no tenim en cap moment triòxid, ni diòxid, ni monòxid, sempre serà òxid de, òxid de, òxid de. Però tindrem entre parèntesis i en romà el nombre d'oxidació amb el que actua l'element metàl·lic. En aquest cas el ferro actua en 3, quan el ferro el teníem així, ferro pot actuar en 2 i 3, significa que actua en 3. O el tali actuarà en 1 perquè també podria actuar el tali, està així, en 1 o en 3, però actua en 1, i aquestes altres. Com es fa la fórmula d'aquests òxids metàl·lics en la nomenclatura d'estoc? Mireu, estem a tercer d'ESO, us vaig explicar d'una manera que sapiguem sistemàticament com es fa, sense recurrir a dir aspectes que són de cursos superiors. Si nosaltres vegem l'últim element que vegem en el nom és ferro, posem el ferro. I ahí sempre posarem un 2, que realment és el nombre d'oxidació de l'oxigen. L'oxigen té un nombre d'oxidació 2 negatiu, però posem simplement un 2. Després posarem l'oxigen i ara posarem el nombre d'oxidació que ens dona ahí, un 3. Aleshores, tornem a repassar-lo. Òxid de ferro, vegem el ferro, posem el ferro. Després sempre es posa un 2. I després direm que en el ferro actuava en 3, que es posa baix de l'oxigen. Anem a fer un altre exemple. Al tercer o al quart segur que l'entenem. Vegem òxid de tali 1, posem el tali. I sempre un 2. Ara vegem, ara com és un òxid, posem l'oxigen. En quina valència actua el tali? En 1. Posem ahí un 1, que no es posa res. Òxid d'or 3. Quin és l'últim element que vegem? L'or. Posem A1, que és aurum, en llatí, l'or. Posem un 2, sempre es posa 2, 2, un element metàl·lic. I després vegem que l'or actua en valència 3, doncs posarem, com és un òxid, un ahí i un 3. Simplement es tracta de seguir aquest ordre. Si es diuen òxid de níquel 2, farem el mateix. Ni, posem un 2, després vegem òxid, que serà un oxigen, i posem que el níquel actua en 2, doncs un 2. El que passa és que això es pot simplificar. 6, números com 2, 4, o 6, 2, 6, 2, 2, si es pot simplificar, s'ha de simplificar. Este no seria l'òxid de níquel 2. L'òxid de níquel 2 és NiO. Hem dividit com per 2 i per 2. NiO és l'òxid de níquel 2. I l'òxid de plom 4, que seria? Vegem el plom, posem el plom ahí, que és òxid de plom, l'últim nom que vegem, plom. Després sempre un 2 ahí. Després vegem que és un òxid, un O d'oxigen, i després la valència en la que actua el nombre d'oxidació del plom, que és un 4. Es pot simplificar aquest compost? Sí. Simplifiquem dividint per 2, quedaria PbO2. Es formularia d'aquesta manera. Aleshores, si vegem òxid de cobalt 3, vegem el cobalt, posem cobalt, sempre un 2, després vegem òxid, oxigen, i ahí n'hi ha un 3, que és el nombre d'oxidació del cobalt, un 3. Òxid de cobalt 3. Òxid d'estany 2, estany, CN, posem sempre un 2, després és òxid, O, i ara vegem un 2 ahí, un 2, i este no estaria bé, perquè l'hem de simplificar, seria SNO. Però què és el que passa quan... Perquè mireu que el cobalt, l'estany, són elements, en aquest cas el cobalt, el tenim ahí, que pot ser un 2 o un 3. L'estany, el tenim, no recordo per a on, l'estany, plom i platí, ahí. Pot ser un 2 i un 4. Són elements que tenen dues possibilitats, dues capacitats de combinació. Sempre que puguem tindre dues possibilitats, que són en el coure i el mercuri, com tots aquests, hem de posar entre parèntesis i en romà quina de les dues és. Però si sols tenim una possibilitat, que són aquests tres, no cal o no devem posar entre parèntesis res, perquè no té una altra opció. Per exemple, òxid de calci. No hem de posar entre parèntesis un 2, encara que el calci està així i té un nombre d'oxidació 2. No es posaran entre parèntesis i aquest nombre d'oxidació, ho hem de saber. Aleshores, com es faria? L'òxid de calci seria Ca, que és l'últim que vegem, així un 2, ara l'oxigen, i hem de saber que el calci està així, té nombre d'oxidació 2, ho hem de posar ahí un 2, i després simplificar, CaO. Si posarem òxid de calci 2 en romà entre parèntesis seria incorrecte, no es diu en la nomenclatura d'estoc, no es posa d'aquesta manera. Si vegem, per exemple, òxid de sodi,
no hem de posar un 1 entre parèntesis. Per què? Perquè el sodi sols pot ser 1. Per què vas a posar alguna cosa que ja sols pot ser aquesta cosa? Aleshores, òxid de sodi, com es faria? Agafaríem, posem el sodi, Na, posem un 2, després oxigen, posem oxigen, i es queda d'aquesta manera, perquè ara posaríem un 1, que és el del sodi, que no cal. O si diríem òxid d'alumini, òxid d'alumini. Mireu que l'alumini està així, sols té una possibilitat, que és ser 3. No podem posar entre parèntesis ara un 3, seria incorrecte. Hem de saber que és òxid d'alumini, Al, d'alumini, un 2, sempre un 2, després oxigen, i quin número posem ahí? Ho hem de saber que l'alumini actua en 3 i hem de posar un 3 encara que no diga res ahí. No ho ha de dir, si no seria incorrecte si posem òxid d'alumini, parèntesis i un 3 romà. No. Vale? Espero que hàgiu entès els exercicis. Veiem el següent problema o exercicis. Ara ens diuen TL2O3 és una fórmula. Quin compost és? Quin és el nombre d'aquest compost en la nomenclatura d'esto? Ja podem posar òxid D, òxid D, òxid D, òxid D. Després que hem de fer òxid D, tali, i ara hem de pensar si posem o no alguna cosa entre parèntesis. Mirem el tali. El tali el tenim així, pot ser un 1 o un 3. N'hi ha dues possibilitats. Aleshores hem de posar alguna cosa entre parèntesis. Què posem? Posem entre parèntesis el nombre que n'hi ha baix de l'oxigen, un 3. En romà. Òxid de tali 3. Vegem Ni2 o 3, el níquel. El níquel el tenim ahí, pot ser un 2 o un 3. Quina de les dues posem? Com hi ha dues possibilitats, entre parèntesis, sí que anem a posar algun número. Quin número posem? Un 3 altra vegada, que és el número que n'hi ha sota baix de l'oxigen. Un 3 en romà. Ara vegem Hg, mercuri 2O. El mercuri el tenim... no recordo, sí. Coure, mercuri, un 2, té dues possibilitats. Aleshores sí que haurem de posar alguna cosa entre parèntesis. Doncs òxid de mercuri i entre parèntesis mireu que n'hi ha un 1 baix de l'oxigen, aleshores hem de posar, no n'hi ha res, és que n'hi ha un 1, aleshores hem de posar un 1. En l'últim cas, per exemple, el bor B2O3 serà òxid de bor, mirem el bor està així, sols té una possibilitat que és el 3, no posem res entre parèntesis, no posem un 3 entre parèntesis, perquè el bor sols pot ser 3, seria incorrecte posar ahí entre parèntesis un 3. Ens tatxaria el professor això. Ara ens donen Na2O, òxid de sodi, ja podem posar sodi, ahí potassi, ahí beril·li, i ahí cadmi, podem posar, i ara pensar si hem de posar alguna cosa o no entre parèntesis. Òxid de sodi, posem en romà un número, i entre parèntesis, però vegem que el sodi, Na, està així, sols té una capacitat de combinació, no té com l'or que té 2, 1 i 3, dues capacitats, dues possibilitats de combinació. Aleshores no es posa res entre parèntesis, seria incorrecte si posem òxid de sodi, parèntesis 1, es tatxaria. Òxid de potassi, el potassi on està? K, ahí. Òxid de potassi sols pot ser més 1, no posem res entre parèntesis, seria incorrecte. El beril·li, òxid de beril·li, el beril·li està ahí, sols té una possibilitat, no posem res. El cadmi, òxid de cadmi, el cadmi està així, sols és una possibilitat, no posem res. Si posarem alguna cosa, entre parèntesis, el tindríem incorrecte. Passem ara a l'última tanda d'exercicis. Com ja sabem, si veiem Fe2O3 serà òxid de ferro, però el ferro pot tindre diferents possibilitats de combinació per posar entre parèntesis o no un número en romà. Veiem que el ferro està així, pot ser 2 o 3, i està actuant amb 3, perquè és el que n'hi ha baix de l'oxigen. Òxid de ferro, 3 en romà i en parèntesis. Ara vegem AU2O, òxid d'or, l'or està així, AU pot ser 1 o 3, està actuant, si no n'hi ha res d'ahí és que n'hi ha un 1. Òxid d'or, un 1 en romà. Això fins ara és el que hem vist. Ara mirem, PbO, aleshores òxid de plom, i mirem, el plom té diverses possibilitats, sí, té dues possibilitats, està en plom i platí, pot ser 2 o 4. Quina de les dues triem, però diríem, bueno, si baix n'hi ha un 1 serà òxid de plom 1, estaríem tentats de fer això, però mireu que sempre baix de l'element metàl·lic, el que no s'oxida, sempre n'hi ha un 2, i ahir no n'hi ha un 2.
A més, el plom no pot actuar en 1, perquè el plom actua en 2 o en 4. Què significa això? Que este està simplificat, és a dir, no pot ser òxid de plom 2, sinó que venia simplificat este compost i ve del Pb2O2. I ahí sí que mirem que la valència en la que està actuant el plom és 2. Aleshores, aquest serà òxid de plom 2. Què passaria, per exemple, l'enteneu? És a dir, de vegades estan simplificats els compostos. Per exemple, PbO2. Doncs nosaltres diem, és estrany que sota de l'element baix, de l'element que és metàl·lic, normalment hi ha un 2. Si no hi ha un 2 és perquè aquest està simplificat ja. Aleshores, ve del Pb2O4. És com ahir posar un 2 i ahir multiplicar per 2, un 4. I quin serà aquest? Aquest serà l'òxid de plom 4. O l'últim que fem, per exemple, si veiem FO, està simplificat també, perquè ahir hauria d'haver un 2. Ve del F2O2. I quin és este? O sigui, podem saber quina valència actua el ferro mirant este? Sí, actua en valència 2, igual que este actua en valència 4. El nombre d'oxidació serà òxid de ferro 2. Espero que ja ho heu entès, els òxids dels metalls, tant la nomenclatura sistemàtica, que és la primera que hem vist, en prefixos, i com la nomenclatura d'estoc. Les veiem als següents exercicis.